una flor vermella. El cel és llum i s'hi amaga a l'altra banda del núvol i del blau. Però la vella amiga d'Àngel està molt prop. La vella amiga camina per allà el silenci de la nit i ve a deixar-me cadascun més una flor vermella sobre el cor. Plou al carrer, per la sang també plou, l'àvia de la tardor, amarant els records. Dies de pluja i sol, dies de vent, de ponent o de llevant, i els anys com passen. Si pogués agranar la pols del temps, palmes i canyes i el cordell d'espart, les mans del granerer són totes moviment. I nits i jor, i el passat soterrat i res. Al carreró, burumballes de jocs, de crits i el plor d'un xiquet que es pega un bac. I em criden a dinar pel finestral obert. Tot això ja és inevitable. Serena imatge de l'amor que em mata i està deixant-me el cor balmat i aspre com un paisatge estèril de memòries. No sé si tu m'estimaràs tantíssim des del perfil autèntic de l'absència com per a relliscar sobre els conceptes que em passegen la sang sempre a deshora. Per no saber, no sé si passes pena quan el record de mi, ple d'evidències, aplega a tu, puntual, i et fueteja per cada oblit definitiu que coves. Ai, tot això ja és inevitable, i no faig res per estimbar la fúria que encercla latent i lluminosa. Només ho anote als fulls del meu breviari, i entre ciris i sants indiferències ho llisc a missa d'alba cada dia. Menjar el mateix pa de tots, moren les mans, alçar els llurs de terra, i ja el cap de bon dia cacebolles, sí, de preocupar-se dels llurs afais d'homes. Una secreta dignidad me obliga a silenciar el batec de la sang, a clauela en àrides badies on l'oceà de tu no aplegue mai. Bocinets de paper, fullaca, boira, i el vel de pols que entela els nostres noms. Coses ligeres, sense pes ni forma, que tremolen de por fent equilibris sobre la corda tensa de l'oblit. Sense encendre la llum, ni treure comptes, ni fer un moviment i alliberar-te. A la nit osiré els meus calendaris i obrint de bat a bat totes les portes, aguardaré a l'amor. Voy a la cripta on jeu el temps i les metàfores. Anys i més anys. L'enyor és una escletxa, un cànter badat, una porta en gatera. El meu enyor és una angoixa vertical i em ve dels peus al cap i del cap se'n va a terra. Dels estius recorda un pou vora el parral, dels hiverns esporratx i la costura, i els melaus de penjar i algun poema i la dolçora estranya de la canyamel. Dos pardalets, una aguileta? Sí, mare, dos. I pujava la veu per les parets agarrant-se a la calç, reblint les cambres. Vols baratar la xolla per la pena d'aquest grapà de plomes grogues i cartró? Ai, no ploreu, xiquets, no. I ens oblidàvem del somni de xogueig, de la veu, de l'aspra veu, que cridava per dins a ser homes. Voldria fer bunyols de vent, ossir la boira, guanyar la xoia un dia i a l'altre cucanyes, i tindre l'ànima lleugera com les neules.
Però he de concretar la pena i medir a grapats o a cafissos o a barcellos. I en saber la exacta mesura baratar-la, per un Déu que te ho pague, als corredors de penes. Ja estic comptant les hores al rellotge que marca el temps perdut sobre la carn encesa. Ja puja a la teulada i tire pedres contra els dubtosos vianants de la rutina. Si pense massa en tu, la meua sang trontolla, m'espurmegen les mans, tot el clivella per tu i per res. I soc estel de Pasqua, que llança a volar els déus enxugassats. Com un llamp o una pluja de satxetes que s'alça una ratlla vertical entre nosaltres, partint en dos el gest i la paraula. I jo esmicole aurores boreals i somnis, i perds sense voler tot l'equilibri que em feia pressentir el teu contacte. Jo pagaria rescat pel meu silenci. Hi ha coses que fa bonic dir-les en primavera, dir-les en llenguatge senzill d'anar per casa, i el més perfecte equilibri entre la veu i el crit. Clar que són coses meues, sense gens d'importància. Pensaments i tot això que no pensen gaire. De vegades, però les cremaria totes, com un castell de fusta, per sentir-me més lliure, per saber-me més lleugera, amb el cap ple de vent. Després torno a pensar en elles, en les coses, com si jugara a amagar la tristesa o a fer la rateta pels carrers amb un espill. I la sang se m'ablama i em creix tant que recobra l'amplària més correcta d'una taca de tinta. Llavors, jo pagaria rescat pel meu silenci i a sol post iríem tots dos a córrer món, agafats de les mans com aquells que s'estimen. Camine, plore a la nit que se'n va fugint de l'estel i crida els petits déus dels homes que sempre han jagut solitaris. Dorm la llum, dorm la paraula, i el silenci s'allargassa tant que em sembla un eclipsi de lluna. Tristament sembla un eclipsi. Oh, si pogués travessar les muntanyes i aquells rius que fan frontera amb el regne dels somnis blancs. Tota la sereníssima amargor dels savis m'esguita des de llum. Jo, també, els mire als seus quadres a l'oli i pense en les sàvies desgavades, paridores, resadores. Pense que no sé pas llurs noms, que no ha restat un sol reital del vestit que aleshores portaven o un ful groguenc dels llibres que semblen llegir amb peresa. No ha restat res i fins la sang blavenca que ens deixaren s'ha fet vermella. Per tanta cosa morta. Tinc por d'escriure, però no puc deixar d'escriure per tanta cosa morta. Pel mite de la dona, pel treball de la dona, pel dolor de la dona, per tanta cosa morta. Hem pastat la farina presenciant en silenci com queien alguns homes. O tallaven la rosa que més tard posaríem com emblema del tàlem. I fèrtils com la terra, hem repetit la saba sense un crit de protesta, però no és prou encara, per tanta cosa morta. Per la nova consigna que soterra en la boira aquells petits reductes, per tanta cosa morta, no puc deixar d'escriure. Demane una paraula que ompliga el meu silenci. Cerque una veu amiga que em cride per el meu nom. Enyore la remor de les converses senzilles, aquelles que esdevenen entre tasses de cafè negre i amarg. Però el prodigi mai no arriba a fer-se palpable i és tan sols un inici de convivència frustrat.
Des de la cuina m'arriba la remor dels plats de les cassoles. M'arriba el cant suau de la dona que renta el peix sota l'aixeta abans de fer l'arròs. També m'arriba l'olor de les branques d'olivera que cremen a la llar i el cruixit de la porta del rebost. Ara estic al més clos de la casa i intente d'oblidar-me de tot i escriure versos sapientíssims. Però de sobte veig les escates que embruten la roba de la dona que cantava per oblidar els plats, l'aixeta, els peixos. I aleshores comprenc que és impossible evadir-me del món on soc immersa. Menjaven pa de fam pastat, amb farina d'ordi ben negra, i feien guàrdia, sense saber-ho, vora el pòrtic de l'amor, talment com vells àngels del romànic. Eren anys de la infantesa, quan tot el cansament dels grans i la seua por sembraven de clandestinitat, jocs i paraules. Ara, però, el temps oxida el temps, i altres pluges infinitament tristes silencien primitius renous. I quan els fills em presenten llurs problemes, que jo trobe petits o molt lleus, quasi com una flor d'hivern, tornen a mi antics records. El pa, l'amor, els jocs, la fam. Tornen per un moment des de la cendra tots els xiquets del 36. Davall els graons del misteri del temps, perquè ja estic farta de tot i molt cansada de les coses senzilles. Eixes que aprenem prompte i oblidem prompte. Eixes que no tenen forma, delimitades per un silenci, per un vol d'ocells, per un grapat de sal, per la humitat de la terra més verge. De la mà del temps, aquest envellíssim saurí traspasse la vida dels homes, el sagrat cercle de la mort. I en decant irreverent, cercador de crims per el gran crim col·lectiu d'un poble, que crida el seu dret de ser lliure. Però les lleis són immutables, com el món, i jo he de patir el mateix castig dels meus. Ho diré lentament, com qui desfulla margarides pètal a pètal. Així, tan lentament com es fan aquestes coses sense massa importància i els actes petits de la vida. Ho diré o no ho diré? Voldria dir-ho i no puc més, i em desconcerta el prodigi del sol, la incerta pena de les meues mans, el moviment migratori dels ocells i dels àngels, tot el perfecte equilibri dels núvols. La gent encara no s'adona d'això i creu que sóc una dona senzilla i tan transparent com un got de vidre. Però jo sé que tinc un pam de corca en cascos de replats del meu cos i un inici de crits que s'arrenglera per la gola, que m'omple les butxaques com un grapat de monedes de coure. Ja des i ara manllevo els sentiments dels altres per estalviar-me els meus, que són de l'ample d'una absència, i han pres aquell color marcit que prenen les coses quan ja no ens serveixen per a res.